Bon dia a tots i a totes. De fet, ara quan, clar, quan anunciava ja doncs, la recta final, jo ja li estava dient doncs, en Pius, li dic, i, bueno, i què faràs? Dic, si no tens feina quan et jubilis, jo et crido, jo et pico, que feina hi ha molta en el sector. Bé, en principi, moltes gràcies per la presentació, Pius, i a tots vosaltres per haver-me convidat doncs, en aquesta activitat. No? Hi ha una persona per aquí enmig, que ara no la veig molt bé perquè porto les ulleres de llegir, que és en Javier López Faz, doncs que va ser un dels, és un exalumne del màster de Direcció, Gestió i Intervenció en Serveis Socials. Ell és el responsable de que es plantegés, aquest company que treballa amb vosaltres a Girona, que es plantegés i a través d'aquest plantejament doncs, el vau convidar. Amb ell jo recordo, i amb tots els alumnes, que el que fem els professors i professores és no solament compartir coneixements teòrics, sinó també el que ens agrada molt és compartir experiències, compartir també emocions i sentiments. No? I d'això es tracta una mica una part de la intervenció que tindré doncs, amb tots vosaltres. No? Mireu, en el sector diem doncs, que per arribar al punt àlgid del treball en xarxa, que és la cooperació, hi ha com quatre etapes. Una primera etapa és l'etapa del coneixement. Has de conèixer l'altre. Però aquí no hi ha prou en conèixer per poder treballar conjuntament. Hem de passar a la segona etapa, que és el reconeixement. Jo t'identifico, tu m'identifiques, tu ets d'una manera, jo sóc de l'altra, jo t'accepto, jo accepto l'altre, empatitzo, com en deia en Pius, i això ja dona peu a la següent fase, que ja és la col·laboració. Llavors comencem a fer coses junts. Quina és la diferència entre la col·laboració i la cooperació? Que la cooperació és no solament fer un acte junts, una campanya, una activitat, un programa, sinó que realment les dues entitats s'han fusionat i estan totes les persones d'una banda i de l'altra col·laborant en una acció comuna i se senten que formen part del mateix programa, del mateix servei, i on s'han superat els protagonismes que inicialment doncs, tenia cada una de les organitzacions. Per tant, jo el que voldré una mica és compartir coneixements, i això doncs, ho faig no des del punt de vista teòric, sinó m'agrada fer-ho des del punt de vista pràctic. Vull dir, doncs, l'any passat va fer 25 anys que vaig començar a treballar professionalment amb el tercer sector i he treballat en diversos àmbits, no? L'àmbit de la cooperació internacional, l'àmbit de l'educació no formal i el lleure, després doncs, també el que seria l'acció social, una entitat doncs, de persones afectades per temes de càncer i després, evidentment, doncs, en el món universitari, el que seria la docència i la investigació. Per tant, els meus suggeriments, les meves idees, venen d'aquestes fonts. I el primer doncs, que necessitem és que ens conegueu, que sapigueu quin és el dia a dia, igual que nosaltres hem de saber el vostre dia a dia i les dificultats que teniu, doncs, també vosaltres heu de conèixer com treballem amb el dia a dia, quines dificultats. Si ens compreneu, ja veureu doncs, que direu, ostres, és que el que volem plantejar aquesta associació és impossible per ells. I llavors potser doncs, haurem de buscar un altre tipus d'organitzacions. No? Feu una gran feina, totes i tots. Esteu doncs, desenvolupant un programa doncs, que dona una altra visió de la justícia, de com s'aplica la justícia, i llavors, doncs, evidentment, ara doncs, ja teniu tota una sèrie doncs, de convenis de col·laboració, hi ha moltíssimes organitzacions amb les que ja heu contactat, però encara, doncs, evidentment, us falta ampliar el ventall de possibilitats amb altres entitats. Llavors, parlem de coneixements, i això permeteu-me, i a més, doncs, el poder haver trobat doncs, una antiga companya de l'Autònoma no? i haver coincidit, doncs me voy a poner romántico, ¿por qué no? Llavors ja sabeu que, com tots, ara fem un viatge molt curtet, no? L'adolescència, aquell període tan bonic que tenim les hormones, les feromones, arriba, abajo, que volem canviar el món, que els pares ja no tenen la raó, que a més, doncs, no sabem ben bé què volem fer, ens busquem a nosaltres mateixos, i també una cosa molt bonica, busquem l'amor. I llavors allò, doncs, el típic, que trobes un noi, una noia, doncs, que t'agrada, que és la, bueno, que et deleixes per ella, veus els seus ulls, els seus llavis, i dius, ostres, que maca que és, que maco que és. Però llavors et costa donar el pas. A mi m'ha passat molt, eh? Llavors, doncs, què passa? Doncs que dius, ella se'n dona compte de que jo vull tenir una relació, de que volem sortir junts? No ho sé.
I hi ha aquest període d'incertesa, doncs, que si sap que jo l'estimo, si ella també m'estima, com correspon. Però mira, goita que hi ha hagut un miracle i que llavors finalment doncs, hem començat doncs, a sortir junts. I les incerteses continuen. Per què? Doncs perquè no saps ben bé com pensa de totes les coses, no saps què li agradarà, què no li agradarà, com és la seva visió de la vida, com es planteja la relació, la nostra relació. Doncs aquest és un símil que ens ajuda a entrar en el que parlarem avui, que és com és la relació amb les entitats no lucratives catalanes i en aquest procés d'anar cap al prometatge, doncs evidentment doncs, quins elements hem de tenir en compte. Anem a veure una mica com és aquest tercer sector associatiu. Aquí teniu la definició de la Montse Fernández i del Pau Vidal, dos experts del tercer sector, que citaven a l'última edició del Panoràmic de les Associacions 2017. I ells, doncs, fixeu-vos doncs, que aquí hi ha diversos conceptes molt, molt interessants. El tercer sector és un dels motors de Catalunya. Vull dir, som la comunitat autònoma, som el país que a l'estat espanyol té més tradició i més llarga tradició associativa, però de molt llarg. Quan parlo de motor, doncs de seguida doncs, em ve la idea econòmica i en compte perquè tenim un pes específic a l'economia catalana. Estem vora del 4% del PIB, és a dir, no som un sector residual, sinó que no, som un sector que genera ocupació. I som un sector que beneficia a milions de catalans i de catalanes en diversos aspectes, des de l'àmbit cultural, esportiu, etc. etc. Però les associacions, les fundacions, les mútues, a banda de la seva importància per estructurar, per col·laborar en la cohesió social, també són motors de democràcia i de ciutadania activa. La immensa majoria de les organitzacions treballem per la transformació social. I l'objectiu que tenim final és el benestar de la ciutadania. Fixeu-vos que estem parlant d'uns termes amb els quals hi ha moltíssimes coincidències amb el desig dels polítics que realment volen treballar per tots nosaltres i que són doncs, els nostres representants. Que això també està en l'ADN de totes aquelles persones que esteu al servei de la societat. És a dir, hi ha moltíssims punts de coincidència. El sector és molt heterogeni. És molt heterogeni tant pel que fa al tipus d'agrupació, a la forma jurídica, al sector d'activitat. Si, per exemple, doncs, mirem el tipus d'agrupació, parlem d'entitats de primer nivell, que són les entitats de base, entitats de segon nivell, federacions i coordinadores, i entitats de tercer nivell, doncs, que són les coordinadores de les federacions de federacions. Aquestes últimes, generalment, doncs, tenen un paper de lobby, com és el cas, doncs, per exemple, de la més coneguda, que és la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya. Vull dir, és un punt de coordinació, però sobretot és una entitat que el que fa és incidència política, que és una de les línies que moltes associacions també volen desenvolupar. A nivell de la forma jurídica, doncs, podem parlar de que hi ha associacions, hi ha fundacions, hi ha mútues, hi ha cooperatives, hi ha entitats d'economia social, etc. I pel que fa a l'àmbit d'actuació, i això no descobrim res, l'àmbit és múltiple. Vull dir, aquí en aquesta gràfica, si no podeu veure el PowerPoint i la ponència i la biografia i tot això ho tindreu a la vostra disposició, però aquí podeu veure com la major part de les entitats no lucratives catalanes treballen a l'àmbit de l'acció social. El segon àmbit és el cultural, el tercer és l'esportiu i el quart àmbit seria formació i educació. És a dir, hi ha un gran ventall de possibilitats. Una primera pregunta que els hauríem de fer és si dels diversos àmbits temàtics hem treballat amb tots, heu treballat des de mesures penals alternatives amb tots aquests àmbits o us heu concentrat en un àmbit. Això té a veure amb el focus que després doncs jo diré, potser heu fet èmfasis en un focus, en un tipus d'entitats, però també teniu altres alternatives. De què estem parlant? Quina magnitud té això? Doncs estem parlant que amb les dades del 2016 hi ha a Catalunya entre 20 i 25.000 organitzacions no lucratives actives. Això ha suposat un increment respecte al cens que es va fer en el 2015 del 2,3%. Malgrat la crisi, també parlarem de la desaparició de moltíssimes organitzacions, però malgrat la crisi en l'àmbit català
no ha minvat la importància, el pes específic d'aquest tipus d'entitats. Parlàvem una mica de la història. No venim d'una història de fa dues dècades. Dues de cada 10 entitats no lucratives catalanes tenen més de 40 anys d'existència. La majoria, moltes d'elles, doncs van néixer en l'època de la dictadura, a la clandestinitat, en molts casos aixoplugades pel paraigües de l'Església catalana, que això ens permetia, tots els que heu estat en el món de l'esplai, dels caus, doncs ens reuníem al local parroquial, quan calia fer doncs, algun debat, doncs llavors això es maquejava una mica, doncs com que era una trobada de joves catòlics, i allà doncs tenia gent del PSUC, gent del PSAN, etc. Si venia la policia, perquè llavors podia venir, quan eres més de tres, doncs ja et podien cridar l'ordre, et podien portar cap a Via Laietana. Llavors, per tant, doncs, hi ha una experiència d'anys. Després, evidentment, doncs, en els anys 90 va haver-hi la gran eclosió, ja en època de la democràcia, la gran eclosió, la gran explosió del sector no lucratiu. En els anys, a través dels anys, la tendència ha estat a l'alça, ha anat creixent aquest sector, tant a nivell de l'Estat espanyol com a nivell del nostre país, Catalunya. Quin va estar un punt d'inflació molt important? La crisi. La crisi que comença doncs, a finals del 2007, inicis del 2008, en tots aquests anys ha suposat que a l'Estat espanyol han desaparegut el 35% d'organitzacions no lucratives. Llavors la pregunta que ens hem de fer i que ens fem les persones del sector és per què ha passat això? Una de les raons serà doncs, que moltíssimes entitats doncs, el seu finançament provenia fonamentalment de les administracions públiques. No havien diversificat les seves fonts de finançament, per tant, va arribar un moment en el que no tenien prou recursos. En el moment que la crisi doncs, fa un constrenyiment de les ajudes públiques d'arreu, doncs, moltes d'aquestes organitzacions no tenien recursos propis per continuar doncs, amb els projectes. Després també, aquestes organitzacions, hem de dir que tenim tota una sèrie de capitals. Tenim doncs, un capital econòmic més gran, més petit, també tenim un capital intel·lectual, és a dir, tenim la força del coneixement de moltes persones que fa molts anys que estan bregant en aquest camp. Doncs ara amb la Pilar doncs ens recordàvem de l'època de l'Associació de Professionals per la Cooperació de la Universitat Autònoma, parlàvem del Rafael Grassa, gent que aporta, però que aporta molts anys, alguns ja estan jubilats, altres també ens han deixat, és a dir, lluitadors i lluitadores per la millora de la nostra societat. I això és un capital intel·lectual potentíssim. També hi ha un capital que no hem de menys tenir i que avui en dia es posa molt de manifest, que és el capital relacional. Quina és la teva network? Quina és tota la llista de contactes que tens? I després, el més important, hi ha el capital humà, les persones que formen part de tot tipus d'entitats, ja siguin lucratives o no lucratives. La majoria de les entitats, una mica per tenir una mica de foto, el 60% de les entitats catalanes tenen menys de 90 associats. El 22% arriben fins a 250 i solament el 18% tenen més de 250 associats. Com veieu, predominen les entitats petites. Estem parlant d'associats, de socis i després també hi ha l'altra figura que és la figura del donant. Per tant, vosaltres us relacioneu, heu de tenir en compte que a l'hora de relacionar-vos amb les entitats, la immensa majoria són petites. I també veurem que la immensa majoria tenen pocs voluntaris. Amb la qual cosa, quan nosaltres anem a plantejar el programa de mesures penals alternatives, has de conèixer la dimensió de l'organització perquè coneixent això també sabràs una mica quina és la seva capacitat per poder acollir el programa. Si anem a una entitat superatomitzada, doncs ens trobarem amb que, encara que tinguin moltíssimes ganes, encara que es creguin al programa, si són 20 voluntaris que no venen cada dia, sinó que venen unes hores al dia, i que evidentment doncs, aquests voluntaris en període vacacional, doncs, alguns són avis i àvies, i llavors doncs, i no poden donar-vos una continuïtat, serà molt difícil la implementació del programa. També hi ha un altre element que és molt important, que és la implicació. Parlem d'entitats de voluntariat, doncs llavors
hi ha un element, no tothom està tan implicat, no hi ha la homogeneïtat en el món del voluntariat, en una entitat, a l'hora d'implicar-se. Hi ha gent més implicada i gent menys implicada. I aquí us he posat un quadre que, si teniu oportunitat doncs, de consultar-lo en el panoràmic, us podeu descarregar, doncs allà parlen de diversos nivells d'implicació. D'una manera molt sintètica, el nivell d'implicació dels voluntaris, dels socis, dels donants, varia segons la grandària de l'entitat. Quan una entitat, com més petita, més implicació de la gent. Quan més gran, menys implicació. És a dir, la gent de les entitats, diríem, petites, minúscules, és una gent molt compromesa, són pocs, i llavors s'esforça moltíssim per desenvolupar doncs, la tasca fundacional, la seva missió. Hi ha dos conceptes que també jo crec que hem de tenir molt en compte a l'hora de parlar de les entitats de voluntariat, que és el concepte de motivació dels voluntaris i el concepte de transformació social. Nosaltres, els que hem treballat amb voluntaris, quan fas les entrevistes, doncs el primer que intentes esbrinar és què motiva aquella persona per venir a la teva organització. Perquè de motivacions hi ha molt diverses. Hi ha persones que tenen una motivació religiosa, la seva religió, budista, musulmana, catòlica, etc. Té en la seva essència el bé comú, té en la seva essència preocupar-te pels altres. I per tant hi ha una gent que té aquest tipus d'inquietud. Hi ha altres que no, que les seves motivacions són ètiques. Treballo per la solidaritat, per la fraternitat entre els pobles, per la cooperació entre les nacions, etc. etc. Però també hi ha persones que arriben al món del voluntariat per la necessitat de reconeixement públic. També tenim algunes persones que venen perquè el que volen és despuntar. Altres persones també hem tingut, per sort molt poques, i ja ha passat, però hi havia un psiquiatre de Barcelona fa molts anys que es dedicava a enviar-nos pacients seus que estaven en tractament, amb depressions, amb paranoies i tot això. Tu vés a una ONG, vés, tu vés, que allà t'ajudaran molt, et relacionaràs molt amb la gent, no et trobaràs sol. Jo m'he trobat amb alguna d'aquestes persones, ja no me'n recordo ni m'he volgut recordar de l'especialista, del psiquiatre, però que t'enviaven persones que, jo no dic que no puguis acollir una persona que tingui problemes de salut mental, però ha de ser acompanyat. Doncs el seu terapeuta es pot posar en contacte amb la nostra organització i llavors dir, escolta, m'interessaria moltíssim que aquesta persona, doncs, per la seva millora, doncs, llavors es fa un programa en conjunt, amb un guiatge, amb una tutorització, això és viable. No? Però vosaltres el que heu de també és copsar quines motivacions hi ha al darrere de l'organització. I això es veu quan us entrevisteu amb la persona i aneu a vendre, entre cometes, el programa. L'altre concepte és el de la transformació social. A nosaltres ens encanta dir els voluntaris de Catalunya són agents de transformació social. Això hi ha moltes entitats doncs, que ho entenen i saben del concepte, però també us puc dir que hi ha moltíssimes, milers de persones, i podeu veure una foto, i us porto una foto de l'entitat en la qual treballo, que és Càritas. Jo si vaig amb una de les senyores d'una parròquia del Vallès que porta el rebost i li dic, senyora, vostè està per la transformació social? I em dirà, jove, vostè què diu que és això? Transformar el què? Tenim conceptes que la gent que estem en el dia a dia i que estem amb la gestió ho tenim molt interioritzat. Nosaltres tenim un llenguatge, vosaltres també teniu un llenguatge específic, totes les professions el tenen, utilitzem una jerga. Ens fem entendre quan ens comuniquem? Parlem de voluntaris i parlem d'alliberats. Aquest és un terme que ve molt de la nostra època, els alliberats. Aquelles persones que hem de treballar professionalment han d'estar contractades, però va haver una època que estava molt malament vist que les ONGs tinguessin persones contractades, perquè suposa que eren voluntaris. I llavors ens van inventar el concepte, que venia ja una mica de la militància, de que tu treballes contractat, però tu treballes alliberat. L'organització ha decidit que tu estiguis lliure, i que et puguis dedicar i guanyar-te la vida perquè estàs tot el dia a l'organització. Quina és la foto que tenim? Doncs fixeu-vos un altre cop. El 84% de les entitats no lucratives catalanes tenen 50 persones voluntàries. Tan sols el 16% superen aquesta xifra. Per tant, també continuem parlant de que la immensa majoria són entitats petitones. S'ha progressat moltíssim en el que és la contractació laboral, la professionalització del sector. Per tant, doncs, entre el 40 i el 45% de les organitzacions
tenen personal contractat. A la immensa majoria, això que diem, tenen personal contractat, vol dir que tenen una persona contractada, que en molts casos doncs, fa una mica de tot. És la recepcionista, és la que agafa el telèfon, és la que fa les fotocòpies, és la que prepara les reunions de la junta directiva, formada per voluntaris, és la que fa el seguiment dels projectes, és la que redacta, o sigui, una persona multifunción. I aquesta persona multifunción ha de fer la feina del dia a dia. Clar, si no té un voluntariat molt compromès, un voluntariat molt ben format, un voluntariat que diem d'alta qualitat, que sigui especialitat en gestió, doncs arriba un moment que pot bloquejar-se. El que sí que queda molt clar és que la majoria d'aquestes de les persones contractades, el 94%, estan contractades directament per les entitats i un 6% restant doncs, estan contractades com a professionals autònoms. Aquesta, diríem, és la realitat que ens trobem. També ens trobem amb la realitat dels cens, dels òrgans de govern, doncs ja siguin doncs, l'Assemblea, el Patronat, ja siguin doncs, la Junta de Govern o Junta Directiva, el Comitè Executiu, etc. Penseu que la immensa majoria estan formats per voluntaris i voluntàries. En molts casos també són socis i sòcies. Les persones que estem contractades en aquestes juntes directives generalment tenim veu però no tenim vot, perquè hi hagi una diferenciació entre el que és el personal doncs, que es dedica, que treballa amb el dia a dia amb l'essència de l'organització que és el voluntariat. Anem a veure també una mica el tema del finançament. I amb això acabaríem un primer bloc descriptiu general. No? La major part d'aquestes entitats tenen un pressupost molt reduït. Concretament, el 44% del seu pressupost no ultrapassa els 15.000 euros anuals. Si aixequem una mica més el llistó i fem arribar i el posem als 50.000 euros, són el 62% de les organitzacions. Ara imagineu-vos, si el nostre pressupost anual doncs, no arriba als 50.000 euros, com podem contractar gent? No res que diguis la massa salarial d'una persona que treballi full time, etc., doncs ja són 20 i pico mil, 30 mil euros. Doncs llavors ens queden 20.000 euros per treballar amb l'objecte de la nostra acció. Doncs per tant, tinguem en compte. I després també hi ha un element que és important, que és el percentatge de recursos propis, de recursos privats, d'origen privat i de recursos públics. Aquí estem parlant de que els recursos públics actualment, dades del 2016, el 57% dels recursos de les entitats no lucratives catalanes prové de les administracions públiques. S'ha avançat molt, les fonts pròpies ja són un 32% i l'11% restant correspon al finançament privat. Fins aquí és una mica una foto perquè tingueu doncs, quatre idees de com està el sector. La següent pregunta que ens hem de fer és dir, aquest sector, quins són els seus reptes? Quins són els reptes a les nostres associacions? I estan prioritzats, això doncs, no és una relació que vingui d'ara, això ja prové del llibre blanc del tercer sector, prové de los anuarios del tercer sector que anualment publica la Fundació Luis Vives de Madrid, prové de l'anuari del tercer sector que periòdicament publica doncs, la taula del tercer sector i que gestiona l'observatori del tercer sector. És a dir, aquests són uns reptes que es van repetint bastant any rere any. El primer repte és ampliar la base social, cosa força difícil, és a dir, aconseguir més socis, aconseguir més donants i, evidentment, doncs, també aconseguir més voluntaris. Què ens trobem? Que des de la crisi doncs, hi ha hagut una reducció molt notable dels ingressos que tenim a les organitzacions. La tendència no és associar-se, no és pagar una quota fixa. La tendència del sector és el donant. I cada cop més un donant que és un donant emocional, que és un donant que veu que hi ha una causa que surt per la tele en molts casos o una causa que li és explicada per algú proper que li toca el cor i llavors actua d'una manera emocional i contribueix normalment quan li va bé. I aquest quan li va bé
solen ser dos moments a l'any. Per això també concentrem les nostres campanyes i per això si ens piqueu en el mes de finals de novembre, inicis de desembre, és molt difícil parlar amb nosaltres. Per què? Perquè estem en la campanya de Nadal. Perquè el Nadal i el juny són els dos moments punta per la captació de recursos, que és quan moltes persones tenim la paga doble. Tan senzill com això. Una altra cosa són les emergències que es donen, terratrèmols, i que això doncs, mou les nostres consciències, la nostra solidaritat internacional, i llavors actuem. Per tant, hi ha un problema per aconseguir més recursos econòmics. I aquí hi ha entitats doncs, que encara utilitzen mètodes tradicionals, com poden ser doncs, els mailings, com poden ser els encartaments. S'han imposat tota una sèrie de noves tècniques. Hi ha moltes organitzacions que ja treballen amb telemàrqueting. Jo no jutjo si és bo o no és bo, explico les tècniques que s'utilitzen, el face-to-face al carrer, i ara una cosa que ens ha obert molt les portes a les entitats del tercer sector, que és el crowdfunding. És a dir, penseu que només a nivell del que seria l'entorn de l'estat espanyol hi ha aproximadament unes 25 plataformes de fundraising. Nosaltres coneixem les més conegudes, Verkami, Goteo, Haces Falta, etc. Vull dir, Migrano de Arena, miaportación.org, però hi ha moltíssimes més. No? Un altre dels reptes que tenim és millorar la comunicació. No solament hem de fer bé les coses, sinó que també les hem d'explicar. I en els últims anys hem vist com ha augmentat moltíssim la professionalització de les persones que porten la comunicació de les organitzacions. També un altre element que ens preocupa és la revisió dels objectius missionals. La missió, la visió i els valors no són quelcom que sigui immutable, sinó que és evolutiu. I per tant, les entitats, de vegades hem d'aturar-nos i dir la nostra missió, que la vam anunciar doncs, als anys 80, s'adiu amb la realitat de la Catalunya del 2017 o del 2018? Evidentment, doncs, com us deia abans, i vinculat a ampliar la base social, les entitats que no diversifiquin les seves fonts de finançament estan condemnades a que en els propers 10 o 15 anys la majoria desapareixeran i altres, si no, passaran en un estat de latència. Tindran un programa, un projectet, una cosa molt més local i tiraran, però s'encallaran, vull dir, inclús doncs, no arribaran doncs, en el futur. Se'ns planteja també un repte que és la millora de la gestió i d'aquí venen doncs, que les diverses universitats catalanes estan fent molt d'èmfasi en la formació en gestió. Per què? En gestió no solament de les ONG, sinó en gestió doncs, també de persones que moltes provenen de l'administració o de persones que estan en el sector lucratiu i que volen fer un tomb a la seva vida i que volen treballar doncs, amb les ONGs. Hi ha també doncs, una altra inquietud, que és disposar de locals, però això no entrarem gaire. Millorar les relacions amb les administracions públiques. Això és fonamental. Això amb els cursos que fem, perquè fem cursos especials, que diuen com presentar projectes a subvenciones. Esto es el hit, és lo más de lo más. Per què? Perquè hi ha gent doncs, que ara ja no, perquè hi ha molta gent que sap dissenyar bé els projectes. Però jo el primer que dic als alumnes, quan parlem en aquest seminari, es diu, escolta, ara quan entreu, agafeu aquest xip que teniu de relació amb les administracions públiques, que és mama providència, que vaig a demanar calés i que feu el xip aquest i el llanceu. Perquè la relació amb les administracions públiques té però moltíssimes oportunitats. És un camp molt extens de col·laboració. No entrarem ara, vull dir que, perquè això seria tot un seminari. Per tant, les entitats hem d'oblidar-nos de veure l'administració pública com la proveïdora de fons, ja siguin subvencions, convenis, concerts, premis, etc. Hem de treballar això. Entendre que les administracions públiques estan formades per persones que també tenen inquietuds, que moltes comparteixen valors com nosaltres. I després hi ha un gran hàndicap també, que és la gestió dels relleus de juntes directives i els òrgans de govern. Conec moltes entitats que el seu president o presidenta fa 20 anys o 25 anys que està com a president. En aquests moments me viene la vena españolista y recuerdo con pesar Ángel María Villar, presidente de la Federación Española, el pobre hombre que lleva ahí 30 años, pero si es una momia. Com una persona doncs, que està en una funció d'aquestes no reconeix que ha de deixar pas? Me'n recordo també del senyor Rajoy i d'altres. Per què no fan com als Estats Units i fan dos mandats, 8 anys, i que passi un altre?
Doncs tenim un problema perquè hi ha moltes de les nostres juntes directives que els costa molt la renovació. També és cert que diuen, ¿quién quiere ser presidente? I veus que ningú vol assumir la presidència. Això també ens ha passat molt. Però això doncs, té a veure doncs, a promoure una cultura interna de l'organització que promogui la participació de tots. Perquè de vegades també es fan camarilles, no? La penya del Cesc o el grup de la Laura. I llavors doncs continuen aquests. No? Evidentment, passem doncs, a un altre capítol, que és analitzar les com deia el Pius, no? des de la nostra perspectiva, per on venen les dificultats per col·laborar doncs, amb el programa de mesures penals alternatives. La primera és el desconeixement del programa. I diré, home, però si nosaltres hem parlat molt, tenim folletos, hem fet campanyes... Sí, però encara avui en dia hi ha moltíssimes organitzacions que no coneixen diríem en què consisteix, els seus objectius, com es pot establir la relació, quins compromisos s'han d'agafar, etc. Jo en una de les institucions que vaig treballar vam tenir precisament dos joves que venien del programa, va ser una experiència molt exitosa, a més van treballar en comunicació. Era curiós perquè els voluntaris que estaven a la mateixa planta i els companys nostres que estaven a la mateixa planta, quan ja portava un mes venint aquell xicot, es pensava que era un voluntari més. Un voluntari puntual, mira, aquest ve i se'n va. Però el més fort és que el consell de l'organització no sabia que tenien subscrita una col·laboració amb el programa de mesures penals alternatives. Això ja clama al cel. Això parla d'una deficient comunicació interna. No? Per tant, aquí tenim un hàndicap, que és el desconeixement del programa. Un altre seria, ja ho hem comentat abans i no m'extendés, la reducció del número d'entitats. Clar, les entitats per sobreviure hem hagut de fer de tot, sempre intentant no acomiadar a ningú, no acomiadar a cap persona, però a menys recursos, però a més demanda social, sobretot en l'àmbit de l'acció social, a més demanda dels nostres suports, dels nostres ajudes, dels nostres acompanyaments, estem menys gent amb més persones a ajudar, a acompanyar. Hem hagut de fer reduccions horàries, hem hagut de congelar sous, hem hagut algunes entitats grans, per exemple doncs Intermón Oxfam, doncs que va fer un ERO, un expedient de regulació d'ocupació. S'ha intentat fer de tot per no acomiadar ningú, però això que ha repercutit? Tenim més gent amb menys recursos. I això arriba a moments amb els que implica doncs, moments d'estrès, moments de tensió entre les persones que són professionals i les persones doncs, que... doncs, col·laboren com a voluntàries. La precarietat laboral, tot i que evidentment doncs, que hi ha doncs, uns convenis i que abans era oficines i despatxos, després va sortir el conveni d'infància, ara hi ha convenis del tercer sector, però hi ha organitzacions en les que per l'escassetat de recursos doncs, el nivell retributiu és baix. Després també tenim un problema, que és que quan hi ha una resolució d'una subvenció no se'ns paga de manera immediata, sinó que de vegades passen mesos. Si l'entitat té recursos, té calés propis, no hi ha cap problema. Tu comences a tirar endavant el programa i després quan vingui la subvenció doncs ja la tresoreria l'acabaràs d'equilibrar. Però clar, si no tens recursos propis, abans el que fèiem era subscriure pòlisses de crèdits amb els bancs. És curiós perquè això era una manera de financiar l'administració pública, perquè tu demanaves uns diners, pagaves per avançat, pagaves els interessos bancaris i després cobraves. O sigui que hi havia un període en què d'alguna manera doncs, li fèiem un servei. A l'època de la crisi els bancs ja no es donaven pòlisses de crèdit. I en moltes entitats ha suposat, les petitíssimes, ha suposat que persones físiques han hagut de demanar crèdits personals per mantenir les associacions. O sigui... Però bueno, la situació sembla que ha anat millorant una miqueta. I això fa que amb aquestes situacions de precarietat, d'estacionalitat, doncs, tenim una rotació de personal. En determinades organitzacions hi ha una alta rotació de personal perquè diuen, esclar, és que jo estic en un projecte que és un projecte temporal o un projecte limitat, però fins que no em renoven... doncs jo, per exemple, doncs vaig estar 2 anys treballant per projecte, és a dir, un contracte per projecte d'obra i servei, no? I em vaig passar doncs, ben bé 4 mesos
que l'organització per la qual treballava, gràcies a Déu, m'anava contractant més a més, perquè no havien arribat els diners per poder pagar els sous, no solament meus, sinó d'altres persones que estaven implicades. No? També teniu un problema, i és trobar-vos amb entitats que viuen encara ancorades en el passat. Jo faig una afirmació que és així, parlant de la joventut, els temps de la militància, del voluntari militant, això ja ha passat a la història. Aquells moments en els que el voluntari doncs era voluntari perquè hi creia, però que a més per les seves conviccions ideològiques, polítiques, doncs se'n feia militant i d'allò feia causa de la seva vida, doncs això ha canviat moltíssim. Però hi ha entitats que encara continuen ancorades en el passat, amb aquelles visions. Hi ha ancorades que viuen i encara es mantenen perquè són velles glòries. I tu dius, home, com no li donarem una subvenció a aquesta entitat si té més de 100 i escaig anys d'existència, home? Això no ho podem fer. L'Ajuntament diu, no, els hem d'ajudar. D'alguna manera hem de recolzar-los. No? Vinculat a visions ancorades, ens trobem també a dues qüestions, que són l'excessiu pes del voluntariat, i m'explico, i després el voluntarisme. L'excessiu pes del voluntariat... Amb això què vull dir? Vull dir que la majoria dels òrgans de representatius estan formats per voluntaris. No tots els voluntaris s'impliquen de la mateixa manera i no tots els voluntaris tenen els mateixos coneixements i l'experiència. Doncs de vegades arriben persones a una junta directiva, jo tinc al cap una de les entitats que vaig treballar, molt concretament, que l'actual president no té ni punyetera idea de la problemàtica social amb la que treballa la seva organització. No és el cas generalitzat, però es dona. I després també ens trobem amb molta gent que diu jo vull ser voluntari o voluntària i té molt bona voluntat, però és que amb la bona voluntat no anem bé. El voluntari actual, a més de tenir aquesta predisposició, de tenir un compromís, doncs també ha d'estar preparat i ha de tenir coneixements, i ha de tenir habilitats. Per tant, doncs, hem de tenir en compte doncs, que això és una de les nostres realitats. Jo en aquest mateix moment doncs, us puc dir doncs, que estic saturat, no solament per tot el procés, no? Que ja comença a ser una mica llarg, però estic saturat perquè sobre la taula tinc tres projectes de tres organitzacions molt interessants que tiren molt en l'àmbit de la innovació i de la col·laboració i implementació de xarxes socials, xarxes mòbils i tot això, estan a sobre de la meva taula i no els puc gestionar. No tinc temps material, o posen un dia de 48 hores, o no hi ha temps material de desenvolupar-los. Per què? Doncs per això, doncs perquè no t'arriben els recursos. Llavors, o bé pots aconseguir més recursos per poder tenir més personal contractat, o bé tens l'altra alternativa, que és la d'aconseguir voluntaris qualificats en gestió. Però aquí també us trobareu amb un altre problema, i és que hi ha persones que els hi tenen por. Hi ha persones de la gestió de les nostres organitzacions que no saben gestionar recursos humans voluntaris i altres persones que els hi fa por. Jo vaig estar en un programa portant coordinant el programa Empreses en Cor de Càritas Diocesana a Barcelona i quan em van encomanar la coordinació, ja els coneixia tots i tal, però em trobo una taula amb 16 voluntaris, tots jubilats i prejubilats. Cada un d'ells havia estat director general, CEO, d'una empresa gran o havia estat empresari. I jo, el més jovenet de tots, doncs estava allà per coordinar-los. Clar, jo allà podia dir, escolteu, jo sé de fundraising i vosaltres no esteu posats. Ells em podien contestar, xiquet, nosaltres tenim molta vida per endavant, nosaltres sí que sabem com reaccionen les empreses. Bueno, doncs jo el que vaig dir, has de ser humil, has d'aprendre d'ells, i de vegades doncs, tenies una iniciativa i al final entre tots ells deien no, és que mira, et trobaràs amb això, diàleg, comprensió, i llavors preníem les decisions doncs, de manera comuna. No? Per tant, doncs, el que podem fer en aquests casos quan ens trobem saturats, estressats, és buscar recursos humans per una banda o per una altra. Després hi ha també una altra qüestió que de cara a la relació amb vosaltres ens costa. Ens costa no solament perquè sigueu els tècnics i tècniques que desenvolupeu el programa, ens costa també amb els voluntaris normals, que és que un voluntari necessita una bona acollida, necessita un bon acompanyament. I això és una inversió de temps. Depèn de la nostra realitat,
el que apliquem és un concepte que nosaltres l'anomenem el valor del cost d'oportunitat. I què vull dir amb això del valor del cost d'oportunitat? Que jo, quan m'arriba una proposta, estic valorant el temps que li hauré de dedicar a aquella persona perquè estigui en funcionament. Llavors, depèn de quina proposta de voluntari t'arribi o de quina proposta d'entitat t'arribi, si no hi ha un acompanyament per part vostra i si no ho poseu, entre cometes, fàcil, doncs llavors és difícil, perquè aquest valor és molt, molt elevat. I aquí, doncs, una anècdota personal. Volíem posar en marxa un programa de sensibilització, d'educació en valors per a les escoles. I llavors jo vaig dir, doncs, bueno, això ja ho havia fet amb una altra entitat, vaig a replicar l'invent. Doncs què necessito? Necessito una colla de 4 o 5 voluntaris que facin xerrades, conferències, tallers per a les escoles, batxillerat, cicles formatius i el quart de l'ESO. Hem d'inventar 4 conferències, hem de crear 4 conferències. Llavors, doncs, per formar aquesta gent en tot el procés de creació conjunta dels materials i tot això, el training, l'entrenament d'aquesta gent, exercicis de role-playing abans de llançar-los a les escoles i després anar a les escoles i anant incorporant-se d'una manera progressiva, 6 mesos d'inversió de temps. Jo em vaig haver de sentir les crítiques del meu equip de treball que em deien per què dediques tant de temps a formar aquests voluntaris. Doncs, bueno, va ser una aposta. Gràcies a Déu em vaig trobar que aquest programa funciona des de l'any 2005 i funciona autònomament amb voluntaris, però vam haver de fer una aposta. Per tant, heu de fer entendre també a les organitzacions que han de fer una aposta per vosaltres, pel vostre programa, que potser requereix un temps, però després té uns rèdits molt importants per a la pròpia organització, perquè hi ha moltes de les persones que acompanyeu, que ens deriveu, que algunes després es fan voluntàries, algunes s'ha fet sòcia, i si l'experiència ha estat exitosa, són dels millors ambaixadors que ens heu pogut regalar, perquè quan surten de l'entitat parlen floretes, diuen, ostres, ha estat una experiència molt maca, era un món que desconeixia, escolta, doncs fan bona feina, i els engresca doncs després a militar amb el sector associatiu. També us trobareu que hi ha moments en què un projecte es llença i no hi ha receptivitat, no us preocupeu. Hi ha organitzacions que no estan prou madures per integrar aquell projecte en el seu moment de desenvolupament, en la seva evolució com a organització. I després, finalment, un altre hàndicap que tenim és com harmonitzar els diversos rols. Per una banda, el vostre rol com a tècniques i tècnics, el rol de la persona que acull els voluntaris, ja sigui un professional o ja sigui doncs, una persona voluntària. Quin paper han de jugar cadascú? I això s'ha doncs, de treballar conjuntament i hem de saber doncs, de què es responsabilitza cada persona, qui fa el seguiment, com es reporta, etc. Llavors aquí unes idees que us apunto, per idees que realment doncs, crec que poden ser interessants. No sé com anem de temps, Pius. Bé, bé doncs la primera qüestió és donar-ho a conèixer. I torno a repetir-me, i perdonem a la ignorància. Jo no sé tot el que heu fet a nivell de difusió sobre el programa, però s'ha de donar a conèixer. I per tant, doncs aquí hi ha una via que són les entitats de segon nivell. Les federacions poden ser un amplificador del programa, o sigui, podeu fer sessions informatives per totes les entitats. Penseu doncs, que a la taula del tercer sector estem parlant de 30 i escaig federacions, prop de 4.000 entitats que estan al voltant de la taula. Penseu que també s'organitzen seminaris, penseu que també doncs, hi ha congressos. Jo crec que, potser ja heu estat, i perdoneu-me, però heu d'estar al Congrés del Tercer Sector Social i heu de fer una ponència o heu de fer un pànel, us heu de fer visibles, identificats, portar les vostres targes, perquè segur que quan feu aquella exposició després us vindran 10 o 15 persones que estaran interessades en el programa, llavors us heu d'intercanviar. I després fer l'acció de networking, és a dir, jo et dono d'alta, al cap d'uns dies et truco, tens interès, i escolta, vinc a casa teva, t'ho explico. Un altre element que em sembla fonamental, no sé el concepte de com fer-ho, perquè el missatge és un dels temes més delicats, no? Però jo crec que s'ha d'organitzar una campanya a nivell de país. Fa molts anys, però molts anys, en una galàxia lejana,
Doncs resulta que les entitats de lleure, dèiem, la Generalitat de Catalunya hauria de fer una gran campanya perquè la gent sàpiga que existeixen els esplais i els caus. Llavors hi ha gent que diu, però bé, quin català o catalana no sap el que és un cau? Sí, però totes les persones que han vingut de fora, a partir del 2000 i pico, quan van venir grans fluxos migratoris a Catalunya, fonamentalment, doncs totes aquestes persones no tenen ni punyetera idea del que és un cau. I tenen moltes vegades un problema, que la mare i el pare treballen en dissabte i el nen o la nena està sola tot el dia davant de la tele. O baixa a jugar al carrer. Aquestes persones, doncs, els hem de dir, escolti, miri, un cau, un esplai, és tot això. Com les coses van bé, he vist una campanya que ha llançat la Generalitat de Catalunya, que està avui en els diaris, a plana sencera, dient, ei, què és un esplai, apunteu als vostres fills i les vostres filles, no? Després també, i això era fonamental i té a veure, ja ho heu comentat, és que ens ajudeu a acompanyar les persones que hagin de participar dins de les nostres organitzacions. I també és molt, molt important compartir expectatives i contrastar expectatives i realitats i resultats. Clar, ara veniu vosaltres i em veneu la moto. Bueno, jo m'agafo i que fantàstic, que meravellós. I em creo tota una sèrie d'expectatives sobre el vostre programa. Si aquestes expectatives es compleixen, fantàstic. Però si no es compleixen, jo tinc una decepció. O a la inversa, si vosaltres espereu un resultat de la nostra entitat, doncs també podeu tenir una decepció. Llavors això són elements que hem d'anar consultant, hem d'anar avaluant de manera progressiva. I després, i és fonamental, això és fonamental, però en tots els àmbits de la vida, que trobeu el prescriptor del programa, que trobeu la persona que aquell ja li heu venut el programa d'entrada. Llavors, de vegades has de sondejar, entro en una entitat mitjana o gran, per on entro? Pel Departament de Recursos Humans? Entro a través de la persona que porta voluntariat? Entro a través de comunicació? Entro parlant directament amb la gent que treballa directament com a agents culturals o a les treballadores socials, etcètera? Per on he d'entrar? Si podeu arribar per coneixements directes o indirectes a veure el prescriptor, això us obrirà les portes d'una manera increïble. I els resultats s'han d'explicar. Un element que està funcionant molt bé i que utilitzem molt les entitats són els reculls de bones pràctiques. Hi ha bones pràctiques de responsabilitat social corporativa, hi ha bones pràctiques de voluntariat. Jo quan farà 2 o 3 anys va sortir un d'aquests llibres, jo de seguida me'l miro, perquè dic, a veure què fan els altres, que els hi va bé. Perquè llavors fem el que tècnicament en màrqueting diem fent benchmarking. En màrqueting traduït en català ras i curt és dir copiar el que està ben fet. Doncs per què no? Doncs també promovem el coneixement d'aquestes bones pràctiques del programa. Podem ampliar, vosaltres heu posat el focus en un tipus d'entitats, però hi ha moltíssimes més, és a dir, es podria parlar amb les universitats, associacions d'estudiants, casals de joves, escoles de formació de partits polítics i sindicats, parròquies i temples, i aquí un exemple molt clar viscut en primera persona. El papa francès és una persona que diu que ell vol una església en sortida, que ell vol una església oberta, que ell vol una església participativa, que els temples han d'estar oberts. Molt bé, feu l'experiència. Aquest diumenge al matí aneu a la parròquia que tingueu més a prop de casa i mireu a veure si el temple en diumenge, el dia sagrat, està obert tot el dia. Veureu que no, que està només unes hores, la missa d'11 i la missa de la 1, generalment, i alguna fa una missa cap al tard. Es necessita gent, no solament perquè obri les portes i estigui controlant, sinó també es necessita gent perquè doni suport amb activitats de la parròquia. És un exemple. Si anéssim a punts informatius associatius o anéssim a entitats esportives, també trobarien possibilitats de col·laboració. I anant cap a la darrera part, és el moment de l'estratègia, no? I llavors, una qüestió que és fonamental seria l'elaboració per part del departament i del programa d'un pla de relacions públiques o d'un pla de relacions institucionals. Aquí, doncs, són un tipus de plans que quan els generem tècnicament duren 2 o 3 anys i tenen un doble objectiu.
per una banda, fidelitzar les entitats que tenim, les entitats que actualment estan col·laborant, no les podeu perdre. S'ha de fer al màxim perquè continuïn col·laborant amb el programa, però també hem d'ampliar. Després hem de fer entendre a les entitats que aquest és un programa que és transversal a tota Catalunya. Que les entitats estem col·laborant no en un programa concret, sinó en un programa de país que opta per un tipus d'aplicació de la justícia molt concret. Treballant amb la filosofia win-to-win, que és ganar-ganar. Això doncs, es parla molt amb el món empresarial. Hem de veure realment què podem aportar els uns als altres. No? Hem de sortir tots amb la sensació de que tots hi guanyem. I llavors hi ha uns factors d'èxit, com són l'honestedat, com són la confiança, com són la transparència. Hem de basar les nostres relacions amb tota aquesta sèrie d'elements. I llavors després també els heu de plantejar tota una sèrie d'avantatges. I això ens manarà a veure com podeu d'alguna manera compensar aquestes col·laboracions. Doncs jo us apunto algunes idees, no? Algunes potser són més fàcils, altres més difícils. Una, per exemple, és tan senzilla com un acte com aquest de reconeixement a les entitats que col·laboren, doncs ja sigui doncs, a nivell comarcal o a nivell provincial o a nivell de Catalunya, fer un acte en què les entitats diguin ostres, és que la Generalitat de Catalunya ens està reconeixent aquesta aportació, és que em trobo amb altra gent, és que em comunico, és que fem uns diversos pànels i un parla doncs, de què ha fet una determinada persona que ha col·laborat amb un programa, etc. L'altre, jo us recomano que creeu una marca. Creeu una marca que tingui un logo. Jo vaig tenir la sort doncs, de ser el president del Codi Ètic de les Associacions de Barcelona durant 2 anys. I una de les coses que va tenir més èxit és la creació del logo d'entitat col·laboradora. Per què? Perquè és un valor diferencial entre les que han subscrit un codi ètic i les que no l'han subscrit. Això doncs, facilites la marca, la posen a la seva pàgina web, doncs, la posen als seus twitters, als seus materials, etc. Evidentment sempre t'han de passar com es reprodueix la marca perquè hi hagi doncs, una mínima normativa, però aquest és un element. Penseu que hi ha una marca que és la de Fair Trade, que és la de comerç just. Doncs hi ha tota una sèrie de productes que tu ja els identifiques directament perquè porten aquell segell. Doncs potser ha d'haver-hi una marca que és la marca PMA. Ho deixo caure. L'altra és la difusió de les col·laboracions a través dels mitjans propis de la Generalitat de Catalunya, ja siguin impresos i digitals. Em sembla que em deies, Pius, que cada any 15.000 persones, 12.000 o 15.000 persones, 16.000. Molt bé. Parlem ara en termes de Twitter. 16.000 persones. Doncs només que un 5% de les persones volguessin aportar el seu petit testimoni, estem parlant de que tindríem 800 persones. O sigui, podríem fer 800 piulades, evidentment, amb tota la protecció de dades, etc. Però podríem fer 800 piulades. Imagineu-vos gairebé 3 piulades per dia. És un camp enorme. També hem d'utilitzar els mitjans de les pròpies entitats per fer difusió. No he entrat jo en la pàgina web, però és bo que tingueu un mini-site, no? Un site específic del vostre programa, que també aprofiteu i que feu un pla de notes de premsa i que feu un parell de rodes de premsa a l'any, potser ja ho feu, i disculpeu-me. I després hi ha un element que també crec que és cabdal, que en les convocatòries de subvencions de les administracions públiques, en aquest cas que ens pertoca la Generalitat de Catalunya, es valori positivament el fet de ser entitat col·laboradora del programa. Penseu que l'Ajuntament de Barcelona dona uns punts extra a les entitats de Barcelona que han subscrit el Codi Ètic. Penseu que moltes convocatòries donen 1 o 2 punts més valoratius per ser membre d'una federació o d'una coordinadora. Per què no es pot, i això és una decisió evidentment doncs, a nivell de govern, transversal, que podria estar aquí. I finalment tot això, tot el que estem fent, tot programa, tot pla estratègic necessita d'un pla de comunicació que es marqui uns objectius, que defineixi missatges, que tots tingueu el mateix missatge, que tots doneu el mateix missatge, això és superimportant, i que evidentment doncs, promogui la col·laboració doncs, d'altres organitzacions. I acabant, la visió de futur. Doncs el nostre món és això, un munt de clips, de molts colors, de moltes maneres, però oi que tots amb els clips ens hem fent cadenetes i polsaretes? Doncs evidentment doncs aquí aquests clips són elements actius que podem
que podem desenvolupar. No? Jo crec que estem en un moment que, malgrat les dificultats, és un moment molt prometedor, perquè nosaltres, les entitats no lucratives, necessitem de vosaltres. Necessitem de programes com el vostre, perquè tenim necessitat de recursos humans. No? Llavors, per tant, jo diria que el programa és una gran oportunitat. Jo l'entenc com un programa transversal de país que traspassa l'àmbit normal de les entitats i que llavors, a més, hi ha una coincidència, compartim valors. Volem treballar pel bé comú del nostre país, volem transformar la societat i tots crec que compartim el fet de que un país millor, una Catalunya millor, la farem des de la cooperació de les entitats. Per tant, doncs, evidentment, doncs, us animo, ens animem a continuar en aquesta via de col·laboració. Moltes gràcies.